Aquesta setmana, el periodista terrassenc Salvador Cot rebrà de mans del president de la Generalitat, Artur Mas, el Premi Nacional de Periodisme Digital. Cot és ara el director del Singular.cat i durant 5 anys ha estat al capdavant del grup Nació Digital amb edicions locals com la Torre del Palau a Terrassa. Avui al Quarto de Reixa parlem amb el periodista Salvador Cot. Salvador, què tal? Com estem? Molt bé, molt content. Escolta, d'entrada, enhorabona per aquest Premi Nacional de Comunicació que s'entrega aquesta setmana. Se'n lliuren diversos, però tu, en el teu cas, et donen la subcategoria o la categoria de periodisme digital. Per què? Per què te l'han donat? Clar, jo només puc saber el que diu el jurat, que és que diu que doncs, hi ha un parell de projectes doncs, que han funcionat bastant bé, que són l'Avui.cat, que en el seu moment es va posar líder d'audiència i va funcionar això força bé. I en segon lloc, a Nació Digital, que també doncs, ha tingut una trajectòria ascendent i que ha funcionat prou bé com per col·locar-se també líder d'audiència a Catalunya. Ara parlarem de tots dos. D'entrada, per això, el grup Nació Digital el vas deixar fa no sé si un parell de mesos. Sí, una cosa així. Per anar al Singular.cat. Per què aquest canvi? Bé, em van oferir, és un projecte nou, és una empresa una mica més gran, que jo entenc que té doncs, més possibilitats i pot ser una mica més ambiciosa a l'hora de fer un projecte això, el gran projecte digital en català, que arribi una mica a tothom i que pugui aplegar doncs, una edició nacional forta, competitiva i tot d'edicions territorials i temàtiques doncs, que ho complementin i que puguin arribar al total de l'audiència de Catalunya. El Singular també té edicions locals? Sí, de fet, el punt de partida és el Tot Sant Cugat, que té paper, però també té una edició digital molt potent, i n'hi haurà més. Temàtiques, per exemple, té el Via Empresa, que és una edició temàtica d'economia, i ara s'hi afegeix el Va de Vi, que ho anunciarem aquesta setmana, que també és una edició temàtica específica del món del vi. Serà una mica competidor directe, doncs, al grup Nació Digital. A internet competim tots amb tots. També, no sé, allò, totes les televisions, les ràdios... Ha perdut una mica de sentit això de segregar les coses que estan a internet de les coses que no. Tot està a internet. Canal Terrassa està a internet, TV3 està a internet, La Vanguardia està a internet, tothom està a internet. Què et volia preguntar? El Singular, per això, ha tingut una mica la fama més d'opinió, no? Sí. Sí, sí, sí. Històricament ha sigut més aviat un agregador amb opinió. No? I un agregador, vol dir, perquè ens entengui el públic, doncs, un mitjà que bàsicament es fa ressò del que diuen altres mitjans. No? Això ara ho hem canviat molt. Ho canviarem tot, eh? Canviarem la maqueta, canviarem fins i tot el nom de la capçalera, o sigui, ho canviarem absolutament tot. El disseny, el sistema de funcionament, i a hores d'ara jo sempre que puc, opto per un model al màxim de periodístic possible. Continguts periodístics al màxim. Quan dius, pel que entenc, hi ha una mica de rellançament del diari, això implica anar més a la informació que no pas a l'opinió? Sí. Sí. Bueno, també hem fet incorporacions a opinió, però algunes d'elles de persones molt conegudes, l'Eduard Voltes, el Carot Rovira, l'Antonio Baños, tot de gent molt diferent, la Montse Nebrera. O sigui, el que pretenem és abastar una línia editorial que aplegui, doncs, que aplegui tothom que pensi que el seu país és aquest i no l'altre. Ja està, així de fàcil. Quan parles també d'edicions locals, representa que n'hi haurà de noves? Sí. A Terrassa també la tindrem? Bé, a Terrassa hi ha un projecte amb molt d'èxit, que és La Torre, que és del grup Nació Digital, que el dirigeix el Joan Manuel Uller, que hi ha la Lluïsa Tarrida, es va incorporar no fa gaire el Cristóbal Castro, que és un fotògraf ben conegut per tothom. Jo crec que l'espai està ben cobert pel grup Nació Digital amb La Torre, i que no seria precisament un lloc prioritari. Ara parlem de La Torre. D'aquests 5 anys al grup Nació Digital, quin balanç en fas? El vas agafar una mica... una sola edició, em sembla que ens deies abans. Quin balanç fas d'aquests 5 anys? Molt positiu, n'he après molt. A diferència de l'Avui, el projecte era des d'una edició nacional, des d'una capçalera nacional,
fer capçaleres territorialitzades. En canvi, en el cas de Nació Digital era al revés. O sigui, a partir d'una edició molt forta, que era osona.com, que encara ho és, doncs molt sòlida, amb molta audiència, doncs a partir d'aquí anar creant al voltant tot d'altres edicions, entre les quals l'edició nacional, que és Nació Digital. Amb relativament poc temps, que són 4 anys i una mica més, doncs hem aconseguit sobretot una penetració molt forta, sobretot en l'àmbit de la influència i en l'àmbit purament periodístic. O sigui, hem tret moltes coses, hem moltes informacions, i aquestes informacions doncs, la gent ens les llegeix. Aquestes edicions locals del grup Nació Digital, que ara n'hi ha una vintena, són independents totes? Cadascú funciona per lliure o tenen una mena de codi ètic o de codi de comportament comú? És a dir, el que puguem trobar a la torre, l'estil, el tipus d'informació que hi trobem, té alguna relació amb el que podem trobar a osona.com o no té res a veure? Hi ha 3 tipus d'edicions territorials. Una és, com per exemple La Torre o com osona.com, que és de producció directa per part de l'empresa editora. Per tant, formen part de la mateixa estratègia. En segon lloc, hi ha el que són franquícies, o sigui, persones o professionals que en un determinat territori doncs diuen, escolta, jo vull muntar una edició de Nació Digital, ajudeu-me, i llavors sí que aquí hi ha unes línies que se segueixen en el sentit periodístic, comercial i fins i tot deontològic, no? I encara hi ha una tercera possibilitat, que és capçaleres preexistents que s'afegeixen al grup Nació Digital, que també n'hi ha unes quantes. Anem al cas de La Torre, que és el que tenim aquí a Terrassa, i que tu també vas participar en la seva creació. Com el veus, el diari avui, el diari digital? Des de molts periodistes d'aquesta ciutat, sobretot els que tenim una certa edat, doncs, el que preteníem des de fa molt de temps doncs, és que hi hagués un mitjà que fos competitiu i que fos en català i que tingués una línia editorial doncs, més, entre cometes, nacional. No? Això era molt difícil, hi ha intents des de molt antic. Jo recordo, per exemple, un dels intents més que va funcionar més bé era L'Actualitat, que després es va convertir... Va anar derivant, i a hores d'ara em sembla que encara és una pàgina al punt o una cosa així, no? Bueno, tots van patir de que l'empresa no va resistir prou i no van aconseguir discutir l'hegemonia del diari de Terrassa, no? Bé, doncs jo penso que aquesta vegada sí que s'ha aconseguit, no? Que s'ha aconseguit un mitjà amb audiències altes i que des del punt de vista bueno, d'un mitjà molt, molt, molt arrelat al territori, doncs es fa veure i no passa res perquè sigui en català, no? De fet, jo estic molt content cada vegada que veig comentaris en castellà, no? De gent que, diguéssim, tota la vida els lectors catalanoparlants de Terrassa havíem de passar pel castellà del diari de Terrassa, doncs ara ja no cal. No? Això és una... I fins i tot moltes persones que són castellanoparlants passen per La Torre. Però el paper no ha funcionat, no? Perquè va començar amb... Sí. Que eren 2 edicions, una dilluns i una divendres, sí. Va anar passant i ara està en una mensual que sí. Tampoc saps ben bé quin dia surt. Sí. Jo vaig... En el moment en què vam començar, fa 3 anys, encara jo crec que encara podies arribar a pensar que la millor manera per ser influent, encara en aquell moment, fa 3 anys, era el paper. I això, la veritat, és que ha canviat. No? Ha anat cobrant importància l'edició digital en detriment del paper. Jo crec que no... A hores d'ara, treure paper al quiosc és molt complicat. I poseu un exemple. Al principi, quan vam sortir, per exemple, arribàvem a Rellinars i a Ullastrell, perquè hi havia dos punts de venda. Al cap de molt poc temps, el de Rellinars va tancar i el d'Ullastrell també. Amb la qual cosa no hi havia manera de fer arribar el paper. No hi ha manera física de fer arribar el paper. Però i ara, el fet de que surti un cop al mes, que això és allò que et dic, no, la gent no sap ben bé ni quin dia surt i la veus allà un que no saps si fa un mes que està allà, 3 setmanes... Quin sentit té treure un mensual quan, a més, les informacions
corren molt i d'un dia per l'altre gairebé queda obsolet el que surt publicat. Jo crec que el paper a hores d'ara és més el compromís d'una determinada gent que es van fer subscriptors i que volen un producte bé, doncs que encara doncs, tingui la informació ordenada, que hi hagi una portada, que hi hagi una jerarquia de les notícies encara, no? Però és evident que, com dius tu, és un producte que per relació amb el digital cada cop és més marginal, això és evident. Els continguts que surten a la Torre, a vegades han sortit coses que era discutible si eren noticiables. No sé si heu rebut a vegades crítiques. Com és que traieu això? Per exemple, amb el tema del cap, la senyora de Terrassa, tot. Allà es va fer com una mena de serial, sí. que bueno, potser en part va servir per destapar el tema, que potser no es donava prou, però per l'altre semblava una mica de com de safareig, com de premsa groga. Heu rebut crítiques en aquest sentit? Clar, crítiques en reps de tota mena, no? Jo, lo de la senyora de Terrassa, per exemple, és un cas clar de periodisme de carrer. O sigui, de cop i volta ens adonem que el Pere Navarro surt als mitjans de comunicació dient algú m'ha pagat, no? I d'això ell mateix n'extreu conseqüències polítiques. Diu, no, hi ha un clima de resultes del procés sobiranista que genera agressions d'aquest tipus, no? Ell mateix ho atribueix. Bé, doncs nosaltres ens vam prendre com a objectiu periodístic, doncs, trobar aquesta senyora, que no era fàcil. No. Va sortir, per això. Va sortir, sí, però al final resultava... bueno, doncs era qüestió d'anar... qui l'havia pogut veure? Doncs els que sortien de missa de 12, no? Doncs era qüestió del dissabte, el diumenge següent, anar a missa de 12, algú la tenia vista, hi ha 3 o 4 persones que hi eren en el moment en què es va produir l'incident, que no la coneixien, però que sabien més o menys, i tibant del fil, al final la vam trobar i va resultar que era una senyora que fins i tot s'havia presentat a les llistes del Fraga en èpoques, no? Vull dir que es va desmuntar una mica tot el tema. Jo crec que això va deixar bastant tocat el Pere Navarro, com a primer secretari del PSC, i no ho dic en broma. Culpa vostra, doncs, no? Sí, jo crec que des de llavors està enfadat amb mi. Però a banda d'aquest cas, sí que es veu que hi ha hagut altres informacions que s'ha posat una mica en dubte, dir això és noticiable, això per què ho treu la Torre, quin sentit té? Clar, hi ha moltes... aviam, amb un diari de paper, o fins i tot amb un informatiu de televisió, els periodistes decidim moltes coses, no? Decidim quin és l'ordre, què obre, què no obre, si això porta fotos, si no. A internet esclata tot. O sigui, el que la gent, els lectors, volen llegir no depèn de cap decisió de jerarquia periodística, no? Jo recordo ara amb el cap, per exemple, unes cabres que estaven a l'estació de... No sé si era els ferrocarrils de la gent, sí. Doncs unes cabres que hi havia allà, i això va acabar al Guardian, eh? Vull dir que dius, home, això és una notícia important que hi hagi 8 o 10 cabres en una estació? No és una notícia important. Fins i tot pots dir, home, és groc perquè no té rellevància, no afecta la societat, d'acord, no? Però és el que els lectors decideixen llegir. El fet dels comentaris també és un debat, sempre sí. Un etern debat, que en molts diaris, en el cas de la Torre, per exemple, permet el fet de poder opinar sense registre, com a personatge anònim. Això permet o facilita la crítica fàcil i destructiva, perquè moltes vegades hi ha comentaris que no aporten res, que més aviat van a matar l'altre. Sí. Això creus que s'hauria de regular d'alguna manera? O per evitar justament això, que tothom opini lliurement sense mullar-se? Sí, jo crec que aquest debat està una mica superat per les xarxes socials. O sigui, a hores d'ara, a Twitter, no sé, l'Spiderman diu el que li sembla i a qui li sembla i no passa res. El problema dels comentaris és que tenen dues característiques, són anònims i són curts. I una cosa anònima i curta moltes vegades mou a l'agressió verbal, no? Jo sempre sostinc que des que hi ha comentaris a internet, sigui amb el format que sigui, o dins dels mitjans o per les xarxes socials, la part de dins dels lavabos públics està neta. I és que han estat substituïts tots aquests que són polítics, normalment,
Els lavabos eren molt sexuals, i això, doncs això, tot això ha desaparegut perquè la gent es pot esbravar a internet amb tota la tranquil·litat del món. Fem una feina terapèutica. Ens estàs comentant ara aquest èxit de la Torre del Palau, però abans, justament tu mateix, i també de la mà del Joan Manel Oller, veu impulsar, també en aquell cas de la mà de l'Avui, o a Terrassa, em sembla que es deia, sí. O Avui Terrassa, aquell per què no va funcionar? Què va passar allà? Això vol dir que l'Oller i jo estem obsessionats. Que teniu bona relació, també. Sí, sí, no. Aviam, no va funcionar perquè l'empresa va deixar de creure-hi, perquè va haver-hi un canvi d'accionariat. O sigui, l'empresa que va impulsar era propietat de... Era un Avui que era propietat de Planeta Més Godó, i després va ser, aquesta empresa va ser comprada pel Punt. I el Punt, bueno, va decidir que no... De fet, va canviar també l'avui.cat i va decidir que no estava interessat en aquestes edicions territorials i simplement les va abandonar. Aquest premi que et lliuraran aquesta setmana, Premi Nacional de Comunicació, en aquest cas de Periodisme Digital, el donen, com has dit abans, pel Grup Nació Digital i també per la teva tasca a l'Avui. Em sembla, diria que va ser el primer diari, no sé si de l'Estat o de Catalunya segur, que va apostar directament pel tema d'internet. En el teu cas, quina va ser la teva aportació a l'Avui? Jo treballava a TV3 i en l'època final del Vicent Sanchis, com a director, doncs, va arribar un moment en què em va oferir anar-me'n a l'Avui. En aquell moment, parlo de l'any 2006, en aquell moment portar, diguéssim, la segona part del diari, que era doncs, des de la secció de societat fins al final, no? Societat, esports... Cultura, televisió, tal. Això va durar durant un any o una mica més i després es va plantejar què s'havia de fer amb l'edició digital. L'edició digital fins aleshores era simplement publicar els continguts del paper, penjar-los i deixar-los allà durant tot el dia. No es renovava. Quan es va plantejar l'avui.cat, doncs em van encarregar de col·locar en el mercat l'avui.cat i fins i tot amb el prec de fer-lo líder, si podia ser. La teva trajectòria és amplíssima, com vas començar al diari Terrassa l'any 83, passes per la Televisió Espanyola com a redactor, també al diari de Barcelona desaparegut com a responsable de cultura, a Com Ràdio, a TV3, com a corresponsal a Madrid, París i Bilbao, sí. El Grup Nació Digital, el Singular i a l'Avui també. De tots aquests, amb què et quedes? Ara no em diguis amb tots, o algun que tinguis algun record especial que diguis... Home, jo recordo amb un efecte especial la meva etapa de corresponsal a París, que ara, per cert, hi ha un altre terrasseny, sí. Que és el Joan Carles Peris, perquè em va marcar molt i fins i tot em va fer canviar una mica la perspectiva d'aquest ofici, no? Per veure com treballaven els periodistes francesos i europeus, que treballen d'una forma bastant diferent, els mitjans públics, com es gestionen, que jo crec que és d'una forma clarament millor i amb una profunditat democràtica doncs, més alta, no? I amb més autonomia en general per part dels periodistes. O sigui, entre París, Madrid i Bilbao, entenc que et quedes en París, no? Sí, home, París val una missa. I també vas passar per aquí, per aquesta casa. Això estem parlant de fa 30 anys. Ui, però això és per la història. Vas passar per, en aquells moments era TVT, Terrassa Televisió del Vallès, al carrer Galileu. I tant. Com recordes aquella? Això era al principi, la creació, estem parlant del 86, 87. Com recordes d'aquella època? Fèiem un informatiu, és curiós, fèiem un informatiu amb l'Anna Muñoz, que després ha estat molts anys directora del diari de Terrassa. No teníem ni idea de res. I fins i tot me'n recordo una vegada, ens va agafar un atac de riure perquè no teníem... No sé què va passar, que vaig perdre els papers, o jo, o l'Anna, o no sé. Eren temps heroics, no?, de la televisió local. Jo ara, per exemple, quan entro aquí i veig aquestes instal·lacions, la veritat és que sento enveja, no?, de què és el que fèiem en aquella època. Era molt més romàntic, no hi havia tants mitjans. Fèiem un informatiu que era bastant de façanes, perquè havies d'explicar les coses i sobre les coses que explicaves, després enviaves un equip... I moltes vegades acabava fent una façana perquè havia anat dos dies després del que passés, no? No és aquest decorat, no?, del quarto de reixa, que per cert un encert total el nom del programa i el decorat, perquè em sento com a casa de la meva àvia a la carretera de Rubí. Escolta, és que ens queden 5 minuts, no tenim massa temps, però ja que estàs aquí, t'encanta parlar de política, disfrutes, se't veu sempre quan opines d'algun lloc de política, que ens valoris una mica els resultats.
Abans de les eleccions et vam fer una porra, que ara la veurem, una porra, una... Sí, sí, una porra. Porra, bueno, sí, podríem dir porra. Ara aquí la veiem, que déu-n'hi-do, la vas clavar. Excepte la patacada de Convergència i Unió, que no preveia ningú, clar, aquests tres regidors de diferència que tens són els que s'han anat distribuint. Al PSC li donaves 8, a Terrassa en Comú 6, a Esquerra 4, Convergència 6, a Ciutadans 2 i al PP 1, a la CUP no li donaves cap. Bé, clar, demà no sabem què passarà, potser en les remissions d'aquesta entrevista ha passat alguna cosa, no? Però com creus que acabarà tot això aquí a Terrassa? Ja tenim dues opcions, sembla ser, què creus que passarà? Sí, una cosa és el que m'agradaria, una altra cosa és el bueno, que creus. El que creus. Jo penso que després de 36 anys estaria bé que hi hagués alternança, vull dir, perquè un ajuntament doncs, és una maquinària molt complicada, molt gran, i està bé que renovi com a mínim la direcció i que algú es plantegi noves maneres de fer les coses. Ara bé, aquesta alternança és molt complicada perquè implica en alguna mesura un acord entre partits que són tan diferents, ni que sigui per omissió, que són tan diferents com Terrassa en Comú i Convergència i Unió. I això costarà de fer quallar. No? D'altra banda, el PSC és veritat que ha tingut uns resultats bons, i sobretot comparat amb altres indrets, doncs fins i tot diria que bastant bons, i és una alternativa raonable que el Jordi Ballart pugui governar. Això és una alternativa raonable. Sigui com sigui, entre aquestes dues grans opcions, que sigui alcalde el Jordi Ballart o que sigui alcalde l'Isaac Albert... Ah, tres opcions, hi ha tres. O tres opcions, no? O el Matilla. Si qualsevol de les tres opcions és legítima, però jo, davant de totes aquestes possibilitats, intentaria fer renovació. No? El que passa que, bueno, és complicat. Aquest acord per això de Convergència i Unió Terrassa en Comú seria per la investidura, llavors, a l'hora de governar... Però ja... tot i així és complicat, perquè per Convergència i Unió això vol dir donar suport a canvi de no res, quan, a més, venen d'estar ferits a nivell nacional pel que ha passat a la ciutat de Barcelona. No? I també crec que raonablement doncs, el PSC pot fer ofertes generoses, tan generoses com sigui possible, fins i tot a la mateixa Convergència i Unió. Vull dir que està molt complicat, però serà molt divertit. Vull dir que els pròxims 4 anys allò, hi haurà quarto de reixa per un tubo. Deixa'm fer-te una altra juguesca. Alcalde Ballart, Matilla o Isaac Albert? Què veus? Posa la bola aquí davant. Sí, jo diria que... jo avui he escrit un article... A mi m'agradaria que fos l'Isaac Albert, però crec que té més possibilitats el Jordi Ballart. I qui surti elegit alcalde ho serà fins al 2019 o podem tenir canvis entremig? Això té el mateix problema. És a dir, una moció de censura implicaria també que es posessin d'acord, en el supòsit que fos el Jordi Ballart, doncs, que es posessin d'acord en alguna mesura Convergència i Unió i Podemos. Jo penso que al final dependrà bastant de què és el que passi a les eleccions al Parlament i què és el que passi en aquest país en general. No serà fàcil. Ens queda ara molt poc temps. Deixa'm que no t'he preguntat. Tu vas presentar-te a les eleccions pel deganat del Col·legi de Periodistes del 2010. Vas perdre per un 37% de vots. Va guanyar el Josep Maria Martí. Aquella era la candidatura continuista, tu eres una mica l'alternativa. Què s'havia de renovar al Col·legi de Periodistes? Què s'ha de renovar? Cap on ha de tendir la professió? Aquesta professió s'ha de renovar molt i una de les coses que s'ha de fer des de l'àmbit públic és que els mitjans públics, com aquest o com TV3, és igual, els periodistes han de tenir més autonomia i hi ha d'haver un itinerari professional clar que representi, que retorni a la societat el que costen aquests mitjans. Els mitjans públics tenen l'avantatge que no depenen dels ingressos publicitaris i, per tant, poden tenir un nivell de llibertat més alt. El que no pot ser és que això es perverteixi per la intervenció dels partits polítics. Els polítics tendeixen a pensar, i això és una mica el dels blocs electorals, no? Tendeixen a pensar que aquest ofici no existeix, que ells poden col·locar un periodista o un altre, que ells, i que arribades les eleccions poden pactar entre ells els temps i l'ordre en què apareixeran els partits. O sigui, que s'ho prenen molt com a propaganda. Bé, doncs nosaltres hem de reaccionar tan durament com puguem i hem de dignificar nosaltres mateixos, el nostre ofici. Precisament tu a TV3 eres membre del comitè professional i una de les coses que denunciàveu era aquesta ingerència dels partits.
Et sap greu no estan allà? Que si has pogut fer més guerra ara, perquè això està molt, molt candent, no, tot aquest tema. Sí, però la guerra continua, eh? Fixa-t'hi que moltes vegades la gent no ens entén, no? Els periodistes, quan diem, home, els blocs electorals, el senyal realitzat, el senyal que vol dir les imatges que et donen els partits polítics, tot això afecta la democràcia, perquè afecta la qualitat de la informació. D'alguna manera els periodistes no ens hem sabut explicar bé, o igual els ciutadans ha fet una amalgama entre periodistes i polítics, segurament per bones raons, eh? Però hem de reaccionar, i hem de reaccionar a fons, i hem de sortir d'aquí els mateixos periodistes. Molt breu. Et sap greu haver renunciat o haver deixat TV3? T'agradaria tornar-hi? Sí, sempre és una cosa que sempre et planteges, no? Jo tinc una excedència que encara està viva per algun lloc, però ja vaig fer moltes coses a TV3. Vaig estar a París, com veus, i em va donar moltíssimes oportunitats. No sé, en el futur no se sap mai, però ara tinc un període llarg al davant meu, al singular. Molt bé, Salvador, doncs moltes gràcies per compartir aquests 25 minuts. Ja veus que se'ns fan curts sempre. I tant. Estaríem, suposo, més estona parlant de molts més temes. Gràcies per venir, felicitats per aquest premi merescut, i ja veurem les imatges de la recepció. Gràcies per convidar-me. Molt bé, doncs fins aviat, i a vosaltres ens retrobem la setmana vinent aquí al Quarto de Reixa amb un nou convidat. Adéu-siau, molt bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.